Guanyar a Sant Adrià no va ser una simple nota agradable del cap de setmana, sinó tota una declaració d'intencions del Club Bàsquet Valls, ja que en aquesta pista tan sols hi havia sumat el líder, CBT. Va servir també per emportar-se el bàsquet a Baraix respecte a un dels rivals que encara se situa per davant del conjunt de la capital de l'Alt Camp, que és setè amb un balanç de 10 a 7. Queden 9 jornades i les probabilitats d'accedir a la següent ronda continuen intactes. L'evolució està lenta, però ja confirma el Oriol Pozo com un dels candidats a la part alta. Jo crec que és el que ha costat més, no? Entendre's entre nosaltres, acoplar la nova gent i bueno, ara jo crec que les rotacions estan sent millors i la veritat és que tots estem sumant i això fa que estiguem guanyant partits. Si queden 9 partits, has de guanyar el 90%, 80% dels partits. Llavors, pues bueno, anirem a cada partit com si fos una final. Del segon, el Mollet, el CB Valls, hi ha només 2 triomfs de diferència. El primer accedirà a la fase per pujar i els dos següents disputaran una promoció prèvia. És cert que l'equip ha encadenat per primera vegada 3 resultats favorables, però també ho és, que pateix molt a l'hora d'enllestir els partits coll avall. Va passar davant el Salou i va repetir-se a Sant Cugat quan els locals van capgirar el marcador poc abans de l'acabament. Estem al mateix nivell que tothom, podem competir a tothom, podem competir a CBT, com ja vam demostrar a casa seva, podem competir a UPSA, com vam demostrar aquest cap de setmana, i bueno, jo crec que és això que ens falta, ser una mica més regulars durant tot el partit, però la veritat que tenim moments de bon joc i que podem competir contra qualsevol. Aquest cap de setmana no hi haurà competició pels 3 representants del Camp de Tarragona perquè se celebra la Final Four de la Lliga Catalana EVA. El següent compromís es disputarà el 15 de febrer i el Joan Avellar contra el Cornellà, just qui marca el tall respecte a la fase per pujar.